Déu-n'hi-do, quin nou episodi de precipitació que hem tingut aquestes últimes hores, però atenció perquè aquesta setmana va de debò i aquesta setmana la pluja pararà de Catalunya, pararà de ploure a grans parts de Catalunya i tornarà a sortir el sol a la majoria de comarques. Per tant, tornarem a tenir dies plenament assolellats a tota Catalunya aquesta setmana i ho podem dir ben alt perquè l'anticicló arribarà a casa nostra i ens afectarà com a mínim durant unes jornades. Però, sens dubte, el que hem tingut aquestes últimes hores ha estat aquestes calamarsades intenses, sobretot a l'àrea metropolitana de Barcelona, que ho podem veure aquí des de Barcelona, com els carrers han quedat ben blancs, aquí en el barri de Sarrià, una tempesta que ha entrat, que s'ha format cap allà al Baix Llobregat i ha anat entrant cap a la ciutat de Barcelona i ha deixat patacs, llamps i trons, un bon xàfec, una bona tempesta a aquestes hores. També ho podem veure, aquesta torrencialitat, com plovia, amb aquesta ruixat amb calamarsa des de Castellbisbal. Aquí s'han acumulat fins a 17 litres per metre quadrat. Per tant, recordem, és una molt bona regada també en aquests sectors de l'àrea metropolitana de Barcelona. Però també hem tingut precipitació en forma de neu. De matinada, la matinada de diumenge va arribar a nevar, ha arribat a nevar a Prades, també al Montseny, amb una cota de neu situada entre els 900 i els 1.000 metres, però també ha nevat al Pirineu, com ho podem veure aquí des de Molló, al Ripollès, una neu que queia a plom, perquè a la cota de neu encara les temperatures són força baixes, aquesta inestabilitat ve acompanyada d'aire fred en l'estadi, per tant, les condicions perquè la neu segueixi són realment bones. Com podem veure, la precipitació en el radar, com podem veure, de nit i matinada ha plogut de manera generosa a tot el Pla de Lleida, destaquen els 27 litres per metre quadrat al Poal, aigua que pràcticament és or per als sembrats en aquest sector de Ponent, però també veiem totes les tempestes que s'han anat desplaçant, que s'han format aquí al curs del Llobregat i que s'han anat desplaçant cap al nord-est i afectant també les comarques de Girona, com dèiem, amb llamps, trons i fins i tot amb calamarsa, gruixos de calamarsa que en alguns sectors, com per exemple a Llagostera, han deixat acumulats força importants. Però bé, la situació meteorològica ve donada, ho podem veure tot seguit en el mapa isobàric, com a poc aquesta borrasca Martinho, que amb aquestes línies d'inestabilitat associades es dilueixen, i fixeu-vos com l'anticicló situat a l'oest de la península Ibèrica s'acosta i, per tant, ens garantirà una entrada d'aires de vent del nord i també una estabilització. Per tant, continuarem amb aire fred en alçada aquestes dues properes jornades, sobretot dilluns i dimarts, com podem veure tot seguit en el mapa de temperatures a 850 hectopascals, a 1.500 metres, com els colors, aquest aire fred es manté, per tant, venen un inici de setmana encara amb temperatures força fresques i amb fred al Pirineu, però bé, de poc a poc aquesta temperatura anirà pujant progressivament i l'anticicló vindrà a estabilitzar el temps. Per tant, esperem com a mínim 48 hores encara amb algun ruixat, però després al llarg de la propera setmana, sobretot de la segona meitat de la setmana, la pluja anirà minvant, els ruixats aniran de baixa i, per tant, dominarà el sol i les temperatures tendiran a pujar una miqueta. Bé, podem veure tot seguit a la mapa de previsió per dilluns, com un dia més començarem amb sol, boires, amb un cel variable pràcticament a tot Catalunya, sempre més sol, sobretot al matí i la tarda al sud de Catalunya, la meitat sud, Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona i sobretot sud de Lleida, les comarques de Lleida, mentre que a partir del migdia tornaran a créixer nuvolades que poden deixar alguna tempesta intensa novament amb calamarsa, sobretot les comarques entre Barcelona i Girona, Pirineu Oriental, Interior, Plana d'Osona, Serralada Transversal, etc. Una vegada més, aquestes tempestes començaran al Pirineu, Catalunya Central, i s'aniran desplaçant cap al sud, afectant Barcelona i fins i tot potser punts del nord de la Costa Daurada de cara al vespre, com dèiem, localment amb calamarsa, i amb unes temperatures que pujaran, sobretot als llocs on faci més sol, sobretot a Lleida, Pla de Lleida, comarques de Ponent i del sud de Tarragona. Per tant, mentre que a les comarques de Girona, amb aquesta presència de núvols, les temperatures quedaran una mica si fa no fa igual, a la resta començarem a pujar la temperatura. També, important, la cota de neu anirà pujant una mica més, se situarà al voltant dels 1.600 metres i amb una nevada que serà intermitent. Serà continuada al llarg del dia, però serà intermitent al llarg de la jornada. I com dèiem, l'abans de previsió, com dèiem, dimarts i dimecres encara es manté aquest risc de ruixat, sobretot sempre a la meitat nord, quadrant nord-est, amb alguna tempesta, però s'aniran repetint aquests ruixats dimarts, dimecres ja aniran a menys, quedaran molt més circumscrits també en alguns sectors de muntanya del nord, com dèiem, la nevada també anirà a menys, però també es mantindrà com a mínim dimarts i dimecres, i com dèiem, l'anticicló arriba a partir del dimecres, dijous,
a partir del dijous i a partir del divendres, amb obertura de clarianes, moltes més estones de sol i amb unes temperatures que lentament aniran pujant, això sí, sense excessos. Mantindrem aquest ambient fresc primaveral. I bé, anem acabant amb aquestes imatges de Barcelona. Barcelona ha tingut un celatge espectacular aquest diumenge amb aquestes cortines de precipitació que es veien mar endins, fruit d'aquestes tempestes i aquests cumulonimbus que deixaven fins i tot llamp, com es pot captar en aquesta imatge. Per tant, cel tempestuós. També es pot observar els sediments que baixen de la muntanya, que baixen de la ciutat, que van a parar mar, amb aquest color marronós. I també, ara sí, acabem amb una imatge des d'Ullastret d'aquestes últimes hores inestables, amb aquest arc de Sant Martí preciós, amb aquests camps ben verds ufanosos, una imatge que repetiràs probablement aquest dilluns a la tarda i aquest dimarts a la tarda, en sectors on hi hagi ruixats de tarda. I això és tot, des del temps del nacional.cat, que tinguin molt bona setmana.